especial aquest any. Ell sí que és un gos de categoria midi. Els gossos de categoria midi són aquells que medeixen de 35 a 43 centímetres a la creu. El gos és un gos d'aigua espanyol, molt ràpid. Ja veieu que quan un gos toca un pal el tira, i el tira fàcilment, perquè no es pugui fer mal a les potes. Tots els obstacles estan fets i estan pensats de manera que el gos no es pugui fer mal en cap moment. Molt bé. Bé, ara tenim ja